hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. A la segona femenina es va disputar una nova jornada en la que l'Aldeana va golejar l'Icomar seguint endavant amb la seva gran temporada. El primer gol va arribar molt aviat i va ser obra de Marta Alegre al minut 11 de l'encontre. Poc després, al minut 19, la seva companya Judit Borràs feia pujar el 2-0 al marcador. I només dos minuts després, al 21, Andrea Simón anotava el 3-0 que deixava pràcticament vist per a sentència la confrontació. Al 26, Judit Borràs va arrodonir el resultat amb el 4-0 definitiu. Esta jornada també cal destacar que el Gandesa va guanyar els Subirats 2-4 i el Roqueteny va perdre 3-1 contra el Tàrraco. Ara mateix, l'Aldeana segona empatada a 16 punts amb el Terres de Lleida, el Roqueteny és 11 amb 4 punts i el Gandesa 13 amb 3.